van els estudis? Què mires? Estic mirant el meu correu, tu sempre dius que el correu és privat i ningú el pot obrir. Tens raó, el correu és privat i tens dret que ningú no hi faci cap intromissió. Però també tens dret a una família que vetlli per tu i que garanteixi els teus drets. Què vols dir amb això? Recordes les fotos de la Sílvia penjades a YouTube sortint de la dutxa quan va anar de colònies? No et passis, que no estic mirant YouTube. Recordes que malament que ho va passar? Sí, la Irene va fer la bretolada de la foto amb el mòbil sense cap mala intenció, però el seu germà gran li va agafar sense permís i la va penjar. Doncs a això em refereixo. Els infants, els menors, teniu dret a que ningú utilitzi la vostra imatge sense permís. I heu de vigilar, perquè hi ha persones que no ho respecten i en fan un mal ús. L'infant té dret a no ser objecte d'intromissions en la seva vida privada. Té dret a la família, al domicili i a la correspondència. I no ha de ser objecte d'atacs il·legals pel que fa a la seva honra i la seva reputació. Bé, et deixo que continuïs amb el que estaves fent. Pare, Digues. gràcies.